El Centre de Natació Mataró ha guanyat la seva segona Copa de la Reina de Waterpolo en derrotant la final disputada aquest diumenge a Terrassa al Sabadell per 4-7. Sobre el paper, el conjunt de David Palma sortia com a favorit, ja que havia guanyat les últimes 5 edicions, però s'ha trobat amb la millor versió del Mataró. Marc Coch i Ani Espar han situat el 0-2 per les de Dani Ballar, però el Sabadell ha reaccionat mitjançant Nona Pérez i Stephens, deixant tot obert al descans. A la represa, les del Maresme han tornat a agafar un coixí de 2 gols. Simone van der Kras, escollida millor jugadora de la final, ha fet el tercer i Anna Gual el quart, però el Sabadell ha tornat a equilibrar la final amb les dianes de Stephen i Maca Garcia. Quedava tot un últim quart per disputar, però el tercer intent el Mataró ha sentenciat. Van der Kras, primer de penal i després del contracop, ha situat el 4-6. La defensa maresmenca ha fet la resta, anul·lant per complet l'atac de les defensores del títol. Clara Cambrell ha posat la cirereta final. Jo crec que hem donat un recital en defensa. Ha sigut una meravella de la manera que hem defensat. I al final és la clau. Si un equip, i a més, un equip com el Sabadell, aquest gran monstre, que tan dominador del waterpolo femení en els últims 11 anys, 12 anys, et fa només 4 gols, el més normal és que acabis guanyant. Després de la guanyada del 2016, el Mataró alça de nou la Copa, deixant ben clar que anirà per més títols aquesta temporada.